Són les mateixes cançons en repeat. Portava 5 dies sense passar pel llit, evitant pensaments que em cremaven per dins. Repassava les converses que vam tenir junts. No m'imaginava que aquí hi hauria un espai com aquest. Ha estat guai poder venir i descobrir això i aquest espai. La veritat és que és increïble. És com de cop estar fora de Barna, de la ciutat. Sí, tan verd i ve de gust. Sembla un festival, saps, rotllo? Sí, és una mica vibra festival. Digo, te iba a llevar un sitio sorpresa. Y la verdad que no había estado nunca aquí y... De momento, bien. De momento, 10 puntos. No vull jugar més al teu joc. Pujo a l'escenari, sóc l'estrella del pop. Avui torno amb la fuga, aquí ja no hi tens lloc, aquí ja no hi ha lloc. El pla només de vindre aquí ja és un bon pla. Sí, és que da igual quin toc. Sí. Com una proposta no de concert, com mega gran, de poder estar tranquil·lament sopant amb col·legues a un lloc una miqueta fresquet. I volem més, per tot l'estiu, que està molt plena la ciutat i em sembla un planazo venir aquí i estar en un entorn tan increïble, veient directes de qualitat. Conèixer música de gent emergent és fantàstic i veure evolucionar gent emergent és xulíssim. Jo ho trobo ideal per tot tipus de públics, de tot tipus d'edat. És que ens ha agradat molt. I sobretot el recolzament que dona la UB, diguéssim, a tot el que és la cultura. I si tenim una institució que ho recolza, doncs millor que millor. És una joia. Fent-la tot amb pebre és una joia. I sobretot les vibes de l'entorn, no? Perquè hi és molt proper, a més estan els artistes que toquen estan aquí asseguts. Els pots parlar amb ells, pots estar tranquil·lament amb els amics. Hi ha aquests dos espais on pots estar al concert gaudint, aquí prendre alguna cosa, sopar... Pot fer-te especial un dia normal, no? Pot fer un dia diferent i és algo guai. Fa sensació d'estiu, de gent, de música en directe, no? Que sempre és una cosa molt xula. Jo crec que si vens un any, repeteixes. Bueno, això segur, però... sí. És una joia. Fent-la tot.